deixem mitja dormida, desperta de seguida, cada dia al dematí, cantant el Quiqui. Quiqui Ràpid, el podcast del Quiquiriquic. Bon dia, què tal, com esteu? Benvinguts al Quiqui Ràpid, el vostre podcast express preferit que comença i de cop i volta... Se fue a la puta i ja s'ha acabat perquè passa molt de pressa. En el que et prens un cafè, aquest podcast s'ha acabat. El cafè del matí, en el que et fas un piti, allò que surts de la feina, 5 minuts... Anava a dir, amb el fred i tal i qual, no, fred no em fa cap gens ni mica. És igual, en qualsevol moment, mentre et dutxes, volum molt alt, però vés apagant l'aigua, sequera i tal. Que el podcast passa volantíssim. Ho veieu? Perquè ja no deia aquesta falca mai, perquè es fa això llarg i acaba durant més la falca que el programa. Avui vinc a parlar de la por. La por! Em moro. Vinc a parlar de la por, sí, de la por. De què teniu por vosaltres? Teniu por alguna cosa? Què teniu por? Aquest riure malèfic que he fet ara m'ha provocat alguna cosa rara al pit i és com que necessito tenir cinglot. Necessitar tenir cinglot és una cosa molt loca. Mira, és una cosa que em fa por el cinglot. No em fa por el cinglot. Ai, perdoneu que respiro molt profundament. De debò necessito cinglot. No és que em faci por el cinglot, però és una cosa que és com, hòstia, em fa por que arribi el cinglot en un mal moment, per exemple. Vinc a parlar de la por, per una por molt tonta, molt de no res, que no es pot ni considerar por. Quan gravo el Quiqui Ràpid, en lloc de gravar-lo bé, d'una forma decent, i com hauria de fer-ho, gravant directament de càmera, clips de vídeo, amb boníssima qualitat, etc, doncs el gravo directament per l'OBS, perquè ja ho tinc muntat del Quiqui-Riquic, perquè és fàcil i tal i qual. Però, clar, hi ha un tema. Tinc 2 botons. Iniciar transmissió, iniciar gravació. I una de les meves pors és un dia posar iniciar transmissió i començar jo a fer el Quiqui Ràpid. Hola, què tal, benvinguts al Quiqui Ràpid, està tot molt bé. Estic ara mirant per assegurar-me que estigui gravant i no transmetent. I de cop i volta està en directe a Twitch, així, bum! I què? Què has d'amagar si ho estàs gravant igualment per ensenyar-ho? Sí, però no ho sé, jo què sé, el cap em fa aquestes coses de i si m'equivoco? Doncs la por que tinc quan gravo el Quiqui Ràpid és apretar el botó d'iniciar perquè això de cop i volta fos el Quiqui-Riquic. Seria... un desastre. No seria un desastre, en realitat no passaria res, seria raro. Raro sí, però un desastre no. Però mira, és una cosa que m'agradaria que no passés. Perquè, clar, hi ha els moments pregravació, que és allò de... A veure, vinga, va, gravo, sí, vale, ja està, vinga, va, botó, tal, i em quedo així, i és com, estic quiet, em pose i tal, i llavors, quan considero, ja agafo i dic Bon dia, què tal, com esteu? Benvinguts al Quiqui Ràpid, tal, històries del podcast express aquest preferit que hem explicat abans, però aquest moment d'estar així, per què? No cal. I si estornudo? Imagina't, o amb cinglot. És que imagineu-vos que estic aquí, així, té cagoda. Super seguit, que això vol dir que et mors, em sembla, però... A tope. Doncs això, que la por que tinc quan gravo el Quiqui Ràpid és aquesta. I ja està. Això em porta a pensar que la por no és una cosa. O sí, la por és una cosa, però hi ha diferents graus, diferents nivells de por. Podem tenir por a coses de merda que no fan por, no fan susto, i podem tenir por a coses terribles i xunguíssimes com a la soledat, a la mort, a l'infinit, profund això, diferents graus de por. Teniu por a alguna cosa tonta? Això és el que... Les pors més profundes les parleu a teràpia, vale? No venim a parlar de pors superprofundes. Quina és la cosa més tonta que us fa por? Això és el que jo vinc a dir. Jo, per exemple, tinc por real de coloms, foc i violins. Els violins... No és que em faci... O sigui, no veig un violí i me'n vaig corrents, gairebé, però si jo ara tingués un violí aquí al davant... mal rotllito. Mal rotllo com d'estar veient un fantasma, saps? És com... Em fa la sensació que els violins són uns instruments malèfics del dimoni. Hi ha alguna cosa en els violins que
em fan pels violins. Em fan un respecte brutal als violins. El foc, doncs, no em mola, tipus els diables, això, sabeu? Que mola tantíssim, doncs no puc. Recordo quan currava a la tele que em van dir Carles, has d'anar al correfoc, i jo vaig dir, em sembla que no. Em sembla que no hi aniré jo a gravar el correfoc perquè no el gravaré bé, és que no ho faré bé, t'asseguro que no. I, vale, doncs et quedes a redacció fent tuits, i jo, em quedo a redacció fent tuits, però el correfoc no el gravo, ja t'ho dic ara, no. Em van enviar a gravar La Galerada, que és allò dels trabucaires d'Esparta en Barcelona, i no va ser agradable, malgrat no hi havia foc, era com, molt semblant al foc, no podria anar a la guerra, jo no podria anar a la guerra, allò obligat, vés a la guerra, cauria de seguida, adeu família, adeu, no ens tornem a veure mai més perquè em mataran. I els coloms em passa amb les aus en general, no m'agraden les aus, és com, volen, sabeu? Tenen un avantatge objectiu vers nosaltres. I merda, les gavines són terribles. Recordo un dia de molt de vent, aquell molt de vent, quasi pluja davant del mar, intentant dinar un tàper a la Barceloneta i una gavina que anava fent xucu, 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 i se m'acostava. Jo canviava de banc i xucu, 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 i se m'acostava. I era terrible. Volia el meu dinar. No puc amb els ocells. No vaig dinar. Ni jo ni la gavina. Va ser horrible. Però són pors de merda. Són pors que no van enlloc. Com apretar el botonet aquest d'inici de transmissió de cop i volta. No va enlloc. I és per això que us pregunto, teniu alguna por d'aquestes vosaltres? Si us plau. Missatges al WhatsApp del programa? Això fa temps que no ho dic, Missatges al WhatsApp del programa, 644 82 17 15. Ja ho sabeu, que el divendres ho comentem al Kikirikik. Ho comenteu aquí mateix a la plataforma on estigueu escoltant i o veient això. Subscriviu-vos sobretot, like i aquestes coses. Apa, gràcies de tot cor per seguir el Kiki Ràpid, el millor podcast express de Catalunya. Apa, ciao. El Kiki Ràpid és el podcast del Kikirikik, el millor matinal de Catalunya que pots veure en directe a Twitch cada divendres a les 8 del matí.